Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Avui dimarts 2 de febrer comencem l'informatiu fent el recompte de contagis per coronavirus a la nostra ciutat. Atenció, bones notícies, ja que Sueca té ara 335 positius actius per PCR en els darrers 14 dies. Són 90 casos menys que fa una setmana. I els contarem també que l'equip de govern municipal ha manifestat el seu descontent per l'esmena als pressupostos presentada pel grup Compromís per Sueca, perquè s'ha fet fora de termini, segons diuen. Escoltarem a l'alcalde Dimas Vázquez. I els contarem també les accions previstes des de l'Associació Local contra el Càncer i des d'ADOPS per a commemorar el Dia Mundial contra el Càncer que se celebra el proper 4 de febrer. I acabarem avui amb el vídeo que va preparar l'alumnat i el professorat del Col·legi Unió Cristiana per celebrar el Dia Mundial de la Pau, que va tindre lloc el passat 30 de gener. Comencem! Amb les noves dades de la Covid-19 per al nostre municipi, publicades per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, estem en disposició d'avançar que Sueca està aconseguint doblegar finalment la corba de contagis. Amb dades consolidades a dia 31 de gener, hi ha 335 infectats actius de Covid-19 diagnosticats en els darrers 14 dies. Això suposa el descens més pronunciat de casos de tot el registre històric, amb 90 infectats menys que en el darrer recompte. En xifres percentuals, hem enregistrat una caiguda de més de l'11%. Tot i això, no hi ha temps per a caure en triomfalismes. La incidència acumulada, mesurada a partir dels casos detectats per cada 100.000 habitants, segueix per damunt dels 1.000 casos, concretament en 1.219,11. I així cal recordar que la majoria de les autoritats sanitàries ja consideren molt preocupants els registres que superen els 500 casos. Després d'un parell de mesos molt durs, sembla que ens trobem en el pic de la pandèmia, el moment on els suecans i suecanes tenim a les nostres mans invertir la tendència a l'alça de la Covid-19 al nostre municipi. Per tant, cal un esforç final. Els encomiem a extremar les precaucions higièniques i a respectar les restriccions imposades pels organismes municipals i autonòmics. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, ha volgut manifestar la seva sorpresa i malestar davant la mesura adoptada per Compromís Sueca per presentar ara, fora de termini, una esmena als pressupostos de 2021 aprovats el mes passat, amb la qual cosa es retarda l'aplicació d'aquests pressupostos i s'entorpeix la labor de l'Ajuntament. Així ho ha explicat el primer edil a les nostres càmeres. La primera autoritat municipal considera que Compromís no va complir amb les seues obligacions i ni abans ni en el mateix plenari municipal van realitzar cap aportació. I ara presenten l'esmena amb l'única intenció de paralitzar l'activitat municipal. Tot això arranca des de desembre. Abans de dur els pressupostos al ple, fèrem una reunió de portaveus en la qual varen donar l'opció, abans del ple, de que tots els partits polítics del consistori poguessin fer les seues aportacions o intentar fer alguna modificació que nosaltres estimàrem que fos també adequada i ho farem així, cosa que nosaltres en 4 anys de l'oposició mai ens donaren l'oportunitat d'aportar abans del ple de pressupostos. No se van fer ninguna aportació de res, després vingui el ple de pressupostos i en el ple de pressupostos doncs el format que n'hi ha són les esmenes. Tampoc se feren esmenes al ple, argumentant el mes, les dates, els Nadals, quan tu no, quan ets regidor de l'Ajuntament o alcalde, és els 365 dies de l'any i no hi ha un horari d'oficines, així. Per tant, com assistem perquè volem, doncs, igual que jo me vaig tindre que preparar també alguna vegada els pressupostos en el ple, en festes també, doncs no passa res, ens els preparem i ja està. Però sembla que ells necessitaven els Nadals, doncs,
per descansar. A partir d'ahir, el pressupost es publica en el Diari Oficial i ara doncs, ens trobem la setmana passada, que ja havien sigut efectius els pressupostos, en una esmena, que ara ja no es pot dir esmena, perquè a part de que el document que es presenta no és correcte, perquè no es diu esmena, a part l'entreguen fora de plaç, i a part les partides que es demanen un canvi doncs també són incorrectes, perquè des del Departament d'Intervenció ens han dit que inclús que haguessin entrat dins de plaç, el que es demanaven administrativament era inviable. Clar, al presentar aquest document, a nosaltres ens retrasa que els pressupostos siguin operatius ja. I això és el nostre malestar, igual que es passaria a ells si estiguessin ara governant. No entenem que les coses que s'haveren pogut fer prèviament o durant el ple se facin a posteriori i que tot això retarde el que puguem fer retencions de crèdit i posar en marxa projectes per a la nostra ciutat. L'alcalde de Sueca considera també greu que es presenti esta esmena fora de termini per part de persones que han estat governant durant molts anys en l'Ajuntament i que haurien de conèixer les dates per a presentar esmenes i al·legacions. També pues, el que ens resulta un poquet anecdòtic és que en tants anys de govern d'ells, així a aquest Ajuntament, ara vulguin que nosaltres fem una inversió en unes instal·lacions que nosaltres ho tenim previst fer-les durant aquesta legislatura i que demanen eixa premura quan ells no han fet mai res allí, que és l'edifici on estan és de Protecció Civil. Per tant, aquest edifici que està allà en el pàrquing de lo que eren les Bassetes, doncs és aquesta modificació que es demanava. Però jo des d'ací els dic que no es patisquen, que nosaltres farem el que ells no feren en aquesta legislatura. Però que pense que les maneres de fer les coses de cara al conjunt general de la població no són les correctes, perquè els deures se fan quan toca fer-los, no fora de plaç. El proper dijous 4 de febrer se celebra el Dia Mundial contra el Càncer, promogut per l'Organització Mundial de la Salut amb l'objectiu d'augmentar la conscienciació i mobilitzar a la societat per avançar en la prevenció i control d'aquesta malaltia. Enguany, la pandèmia no ha permès una celebració al carrer amb la implicació de diversos col·lectius, tal com venia fent-se en anys anteriors. No obstant això, a Sueca, les dues associacions contra el càncer han previst sumar-se a la commemoració d'este dia. Així, ahir a la vesprada es va il·luminar la façana de l'Ajuntament de color verd i romandrà il·luminada durant tota la setmana fins al dia 7. Aquesta iniciativa naix de la Junta Local de l'Associació Espanyola contra el Càncer i amb el recolzament de la Regidoria de Sanitat de l'Ajuntament, sumant-se així al suport en la lluita contra aquesta malaltia que necessita més inversió i més investigació. I des d'ADOPS ens volen fer partícips d'una activitat commemorativa per al Dia Mundial contra el Càncer amb la iniciativa Decorem amb Estrelles. Es pretén que amb estrelles s'il·lumini d'esperança la lluita contra el càncer amb la intenció de fer també un homenatge a tots i totes les pacients que abans, durant i després conviuen amb la malaltia. Un homenatge pels que estan i pels que ja no estan amb nosaltres. Per això, també al llarg de tota aquesta setmana ens conviden a omplir les classes, col·legis, cases, façanes, negocis, seus i qualsevol espai d'estrelles. Fins al 7 de febrer podeu mostrar les vostres estrelles i etiquetar ADOPS per omplir d'estrelles les xarxes socials, teixint així un mantell cap a l'esperança. Parlem ara de l'oratge. Els valencians no solen tindre hiverns massa durs, tot i que encara podrien tindre alguna temporadeta de fred, els dies s'allarguen i això de seguida es nota en les temperatures, que cada volta són més suaus, sobretot si bufen els vents de ponent.
nosaltres juguem amb el refranyer que diu «Si la Candelera riu, l'hivern és viu. Si plora, l'hivern és fora». I la dita popular acaba dient «Tant si plora com si riu, ja ve l'estiu». De moment, febrer ha començat amb temperatures suaus, amb ponent que anirà perdent força i amb sol. La Candelera, per tant, no plora. Demà dimecres les temperatures es mantindran suaus, sense apenes canvis, tot i que de vesprada el cel quedarà més ennuvolat. Cal estar atents a les possibles boires que puguen formar-se perquè en aquestes situacions de calma, quan entra una massa d'aire prou càlida des del sud-oest i es troba amb la mar més fresca, pot donar lloc a boires d'advecció. La nuvolositat serà més abundant a partir de dijous, afavorint un descens tèrmic divendres, però no serà fins dissabte quan puga ploure. Caldrà seguir atents a l'evolució de les previsions. Avui acabem l'informatiu amb el vídeo que van preparar els i les alumnes del Col·legi Unió Cristiana per a celebrar el Dia Mundial de la Pau i la No Violència, que es commemora el 30 de gener. Així, divendres passat al pati de l'escola es va preparar una coreografia combinant O Fortuna del Carmina Burana de Carl Orff i part de la banda sonora de La Conquista del Paraíso d'Evangelis. Amb la metàfora de les guerreres i guerrers per la pau, es lluita a diari per fer-la possible, educant en valors i treballant l'estima per fer d'aquest un món millor. Amb aquesta premissa s'ha elaborat aquest vídeo que ha comptat amb la dansa i veus de l'alumnat de primer a sisè de primària, la decoració a càrrec de l'alumnat d'infantil i del primer cicle de primària. Una idea original i producció de Jordi Girbés i Imma Hortells, amb veu acompanyant d'Eva Tortajada i gravat i editat per Jordi Nieva, tots ells professors i professores del centre. Amb aquest vídeo nosaltres ens acomiadem fins demà. Que estiguem bé. Adeu.